mobiliari, disseny, arquitectura, interiorisme. MTC, una empresa dedicada al mobiliari, a l'interiorisme i a l'equipament integral de grans espais públics i privats. Vanguardia. Flexibilitat. Professionalitat. Rigor. Innovació. Qualitat. Oficines. Open space. Direcció. Meeting. Recepció. Arxiu. Biblioteques. Espais públics. Mobiliari urbà. Il·luminació urbana. Residències i hospitals. Hotels i restaurants. Centres comercials. Auditoris i aules. Importants i prestigioses firmes, nacionals i internacionals. Projectes claus en mà, renderització i plànols, mobiliari especial, mobiliari corporatiu, muntatge propi, mampara i tancaments, senyalització i retolació, accessoris. MTC. Aportem solucions.